Vivim en un món de superació, en un món ple d'assoliments i fets històrics que ens han permès avançar amb passes de gegant. Hem explorat el profund dels oceans, alçat gratacels infinits i traçat senderes que es troben a anys llum del nostre planeta. Però enmig de tot aquest progrés, hi ha qüestions que no tenen la veu que mereixen. Som el que recordem i no podem deixar que ens arrabassi la nostra essència. L'Alzheimer pot ser un desafiament, però som aquí per recordar-li al món que els nostres records, les nostres històries, les nostres vivències són indestructibles. Cada pas que donem en aquest camí, cada inversió en recerca, cada investigador que se submergeix en el laberint del cervell humà, cada voluntari que dedica el seu temps a cuidar i acompanyar aquells afectats, cada persona que aixeca la seva veu per a crear consciència, ens acosta una mica més a un món on l'Alzheimer només sigui una ombra del passat. Dia Mundial de l'Alzheimer. Integrar la innovació.